Convergència i Unió creu que els resultats de les eleccions al Parlament es traduiran a les eleccions municipals. Aquest és l'ambient que s'ha respirat aquest divendres al Giro de Mollet, on s'han aplegat els 46 candidats de la Federació al Vallès Oriental. La direcció comarcal creu que els comicis del 22 de maig poden suposar un resultat històric per la formació. Hi ha una solidesa dels valors, de la manera de fer política de Convergència i Unió, una gran renovació de llistes arreu de la comarca i per tant les afrontem amb molta il·lusió i creiem que poden ser molt positives. Crec que poden ser d'aquelles eleccions que passaran a la història del resultat positiu que podem tenir. Segons la federació, la gent es refia cada cop més dels valors i la solidesa de Convergència i Unió i deixa més de banda el debat buit entre dreta i esquerra. Creuen que es nota l'ambient, la feina ben feta a nivell municipal i la renovació de moltes llistes. S'han fet candidatures de tot arreu, que s'han fet bé, que s'han fet amb una bona entesa la gent, entre Convergència, entre Unió, dintre mateix de cada partit, i per tant hi ha bon ànim, no? L'acte ha tingut lloc a Mollet per recordar que fa 32 anys a la ciutat la formació ja va donar el tret de sortida a les primeres eleccions municipals. L'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, ha arribat a Mollet acompanyat del president de Convergència Democràtica de Catalunya, Feliu Guillaumes, i ha aterrat a la ciutat vallesana amb un objectiu ben clar, donar suport a tots els candidats de la Federació Nacionalista al territori. Però també ha aprofitat l'acte per defensar les polítiques que està portant a terme el govern català que encapçala Artur Mas. Segons Pujol, davant la crisi s'ha d'actuar i des de Convergència, ha dit, ho fan amb responsabilitat. Un govern nou, un govern portat per una gent concretament simbolitzada en la persona de l'Artur Mas, que és un home molt valent, és un home molt decidit, és un home que diu la veritat, que té com una mena de punt d'honor no enganyar la gent. Això de vegades pot ser un problema, fins i tot, no? Quan els diuen, escolteu, realment el problema és aquest, el superarem, però sortint de la base de que estem en una situació difícil. Qui també ha defensat l'executiu català ha estat el diputat vallesà Jordi Turull, que ha carregat durament contra la gestió del govern tripartit. Aquesta gent han deixat les finances de la Generalitat absolutament en fallida. Estaven a punt de provocar una estafa social a base de prometre coses i no poder-les pagar. Estaven portant el sistema al col·lapse i ara són els que més exigeixen diners. Per no parlar ja dels socialistes. Els socialistes aquí a Catalunya diuen una cosa, que és no retalli, gasti més, quan ells han portat les finances de la Generalitat amb una disbauxa. Des d'un dels espais del Giro, la formació ha presentat un per un els candidats de Convergència al territori vallesà. Allà cadascun ha deixat el seu missatge, tots amb optimisme i amb ganes de governar el seu municipi. Tot i els bons resultats que van aconseguir a les eleccions catalanes, els dirigents de la Federació Nacionalista no s'aventuren a fer pronòstics i es mostren prudents. Cada terra fa sa guerra, diuen en català, i entenem que això al Vallès s'aplica igual que a tot arreu i que aquí veurem poble i poble, ciutat per ciutat, doncs els resultats que corresponguin segons feina feta. Amb la presentació oficial dels candidats vallesans, en els propers dies la Federació Nacionalista anirà desglosant el seu programa de partit. Cada vegada la gent es fixa més en els valors i en les accions i menys en els debats que no els aporten res. Així ho va dir el portaveu del grup parlamentari convergent Jordi Turull. El diputat va afegir que la solidesa de Convergència i Unió i la renovació de la llista a la comarca són dos dels trets essencials que faran que la formació sigui decisiva al Vallès Oriental. L'ambient ens ve a dir, igual que el 28 de novembre va ser així, que pot haver-hi un resultat molt favorable. Ara, quinieles i tot això no, perquè primer la possibilitat de fer el ridícul és alta i després perquè sobretot és menys tenir els ciutadans que en definitiva partirem de zero el dia que es comenci a votar. Per tant, jo crec que seria menys tenir els ciutadans. Quinieles no en fem, però l'ambient, de veritat, estem molt animats i és molt positiu. Turull també va valorar les manifestacions que s'estan realitzant arreu de Catalunya per protestar contra les retallades sanitàries. Crec que la gent se'n donarà compte que la gent es pot manifestar i té tot el dret, estan absolutament legitimitats. Ara, algunes forces polítiques que en volen treure profit d'aquella manifestació d'ahir, doncs la gent els hi veu el llautó. És a dir, perquè aquesta gent són piròmans i bombers. És a dir, aquesta gent han deixat les finances de la Generalitat absolutament en fallida. Estaven a punt de provocar una estafa social a base de prometre coses i no poder-les pagar.
El diputat convergent va afegir que qui primer va portar el sistema econòmic al col·lapse va ser el PSC. D'altra banda, l'expresident de la Generalitat de Catalunya, Jordi Pujol, va apuntar que si algú pot treure aquest país de la situació econòmica en la que es troba és Artur Mas i Convergència i Unió. Si algú, crec jo, que pot treure aquest país, Catalunya, del sot aquest en què es troba des del punt de vista de la crisi en general i del seu problema financer, dels nostres problemes i tot plegat, és precisament un govern nou, un govern fortat per una gent concretament simbolitzada en la persona de l'Artur Mas, que és un home molt valent, és un home molt decidit, és un home que diu la veritat, que té com una mena de punt d'honor no enganyar la gent. Això de vegades pot ser un problema, fins i tot, no? Quan els diuen, escolteu, realment el problema és aquest, el superarem, però sortint de la base de que estem en una situació difícil. Pujol va explicar que la situació econòmica del país ja era molt delicada abans de les eleccions de novembre i que ara Convergència i Unió està arreglant la feina que no va fer l'anterior govern.